Aquests veïns del Guinardó denuncien que el setembre passat els van ocupar el local en uns baixos del passatge de Llívia, just l'endemà que quedés buit. No volen aparèixer a càmera per por de represàlies. A partir d'aquí surt la portaveu d'aquesta família i ens demana 2.500 euros si volem que marxin. En aquest moment en què obren la porta veiem que ja tenen instal·lada una taula amb cadires, un matalàs i nens dintre. Expliquen que van denunciar els fets però que finalment van optar per arribar a un acord amb els ocupants, ja que la via legal els sortia més costosa. Després han instal·lat sistemes de seguretat per compte propi. No sé com hem de tornar a pagar nosaltres una seguretat quan, demostrant que tenim una escriptura que el local és nostre, ja no haurien de passar per això. Adverteixen que no són l'únic cas al barri i que el nombre de locals ocupats va en augment. Sabem de pisos i de locals que actualment estan ocupats i no sabem en quin procés cada propietari estarà, però la veritat és que estan ocupats. Han denunciat els fets al districte d'Horta-Guinardó en espera. Expliquen que des de l'Ajuntament es prenguin mesures per ajudar els propietaris que viuen una ocupació.